Amb una mirada clara i un somriure de cançó. Imagina't que ets aquí Manol Catalina, que és el representant d'una generació que tant m'ho ha ensenyat a tots, és el fidel exponent de la col·laboració, la unitat i l'altruisme pel seu poble i per la seva gent. Sabem, ens costa, que la seva família ve, però és això, una família molt unida, una família molt agermanada, i tot això ha emanat de Manol Catalina. Molta culpa és vostra. Moltes gràcies per haver vengut. Moltes gràcies a la corporació municipal per haver-me donat l'honor de fer el pregó a les festes de Sant Domingo 2016. Crec que tots me coneixeu, però si hi ha algú que no, me presentaré. Soc la Catalina Jacomí la Gelabert i Llorito me coneixen com la Catalina Sabatera. Una persona corrent, sense coneixements especials, més enllà dels que dona la va complir els 90 anys. Faré aquest pregó en representació de totes les persones majors. Haver viscut molts anys no és una virtut, sinó una sort. L'experiència i la perspectiva que dona el temps és un privilegi i n'estic molt agraïda. Els que com ja han pogut gaudir d'una vida llarga poden donar testimoni dels canvis que s'han produït a Llorito durant els darrers quasi 100 anys, i no són pocs. Quan un hi pensa, sembla com si hagués viscut diverses vides. La nostra infantesa va ser bona. No teníem molt, però no ens faltava el més important per un infant, calor familiar i molt de temps per gaudir de la companyia de les amigues i amics. Els primers anys de la nostra vida van transcórrer entre cases monges, que nostra, i l'església. Amb les monges aprenguérem a llegir, a escriure i fer operacions matemàtiques senzilles. Nins i nines per separat. No hi havia exàmens ni pressió per avançar més enllà de l'imprescindible. Cada nin i nina arribava allà on podia, sense nervis. I com que un, com més sap, més ganes de saber té, a vegades hi havia problemes quan li demanàvem a les monges que ens explicassin alguna operació matemàtica més complicada dels que elles tenien previst ensenyar. Recorda el cas concret de la regla de 3. Ara no és el moment d'ell, ja l'estudiarem més endavant. No ho de voler fer tanta dia, em comentava. Amb els anys he entès que el problema era que quasi amb tota certesa les monges tenien també un coneixement molt essencials i no podien explicar el que probablement no havien estudiat mai. Al cap i la fi han pogut tenir una vida molt completa desconeguent l'ús de la regla de 3. No devia ser tan important. Tenim tendència a recordar només el millor que ens ha passat. Ja dels primers anys de la meva vida recordo d'una forma especial el terrat i la portassa de casa nostra, sempre plena de nens i nines. Nosaltres som 6 germans i patim una especial alegria que tots encara som vius i en relativa bona salut, perquè els anys no passen per tots i no passen de vegades. Quan érem petits, només que cada un de nosaltres arribés a casa nostra amb un o dos amics, s'aplegava una bona loteria. Mon pare sempre recordava que un dia em va comptar de 7 damunt el terrat. I a l'hora de jugar, qualsevol cosa em bastava. No hi havia joguetes, però tampoc ens feien falta. Me dóna la impressió que la vida era molt més senzilla que la d'ara. No teníem massa, però tampoc no sentíem que em fes falta de res.
Teníem unes sabates pel diumenges i unes pel dies faners. Un vestit més nou pel diumenges i un parell de vestit vell per dies faners. Si tenia germanes majors, la major part de coses eren d'herència de que havien quedat dels més grans. Definitivament, no sabíem el significat del materialisme. Jugàvem i ens entreteníem en l'imaginació, no amb els objectes. Com he dit abans, les sabates eren molt importants, perquè generalment no n'hi havia més que les imprescindibles. Recordaré una anècdota. Jugàvem al paer i la Joana d'Esport va perdre una sandàlia. Quan va a l'hora de partir a casa seva, va dir que no se'n podia tornar sense trobar-la. Si arriba que no es només amb una, més quins seran damunt, sa que quedarà, va dir. Tot d'una vàrem entendre que la cosa era important i tots mos posàrem a cercar de vegades. No record com va acabar, però m'imagino que bé, perquè no hi va haver cap tragèdia. La major part de nosaltres vàrem passar l'infantesa, aliens al traumàtic moment polític que se vivien aleshores. L'any 1936 tenia 10 anys i la memòria selectiva m'ha ajudat a no recordar alguns detalls del fet trist que es varen viure aquells 3 anys. I perquè avui és dia de festa i moment d'alegria, recordaré només anècdotes simpàtiques. Sense saber a on anaven o d'on venien, vam passar avions per damunt Llorito. Amb les amigues comentàvem que ens agradaria que aquí hi hagués un de vés al poble. I així tindríem l'oportunitat de veure'l de prop. No hauria de caure un per aquí, de vés Car Rivero o de vés Cera d'en Bossa, dèiem a vegades. Per sort, el nostre desig no es va complir. Com abans comentava, l'església era un dels pilars de qualsevol nina del poble. Moltes d'activitats estaven relacionades amb el tema clerical, missa diària i rosari. Neteja de l'església. Ara m'ha pegat. Sempre hi havia una festa al calendari que ens mantenia ocupades. També els objectius eren clars. Ser una bona filla de Maria i complint tots els requisits que s'exigien era una fita que totes intentàvem assolir. A casa monges assetjaven les comèdies que llavors interpretaven al centre parroquial, que ja es trobava situat a la plaça on després soparem. Allà mateix, com alguns recordareu, hi havia el centre antic i la ferreria. Les temàtiques principals del teatre eren els drames, basats en històries de santes, com Juana de Arco o Santa Inés. I els sainetes tradicionals com Mestre Laves Taconer i altres similars. Si a la comèdia hi havia paper d'homos, les nines en vestien d'homo. Tota l'obra estava interpretada per nines. Els nens i joves padrins també feien comèdia, més sainetes que altra cosa. Ara mateix record en Miquel Nina, com si fos ara, que feia d'un foraster que anava a una posada i li demanava a l'amo, que era mallorquí, quiero dormir con una cama alta y una matalassa. I el posader li contestava enfadat, en la cama alta m'és ben igual, hi pot dormir, però l'asa no me matarà. I no vull dir que aquells anys tot fos bo. També hi havia coses absurdes, com per exemple una norma que deia que les nines que volien ser filles de Maria no havien de prendre colcar en bicicleta. Les més temeroses com jo van seguir les normes sense protestar i mai vàrem aprendre a anar en bicicleta. Les més agosarades van trobar la manera de ser bones filles de Maria i a ser pràctiques al mateix temps i en van aprendre. Una va dir, jo aprendré a colcar en bicicleta, que m'esborrin si volen. Ja hi haurà temps perquè me tornin a apuntar.
i les borraren. I poc temps després, quan em va paper, la van tornar a apuntar. Aquestes més agosarades, la resta de la vida, van poder anar en bicicleta o mobilet. I jo tota la vida he hagut d'anar a peu. No falta dir qui es va equivocar. De totes maneres, així mateix he pogut arribar per tot caminant. Quan era joveneta, a Llorito hi havia quasi tant d'habitants com ara. Uns vivíem al poble i uns altres a fora vila. Ens servíem del que teníem. Ningú anava a comprar fora poble. Hi havia 3 botigues, propietat de 3 germans, Can Xineta, Can Reus i la botiga nova. Totes tenien una varietat de queviures i, a més, cada una estava especialitzada en un producte en particular per no fer-se la competència. Can Xineta venia encara. A la botiga nova hi havia regal pel novís. Tothom hi comprava el regal de noces, plats, gerros, palanganes, el que fos. La nostra lampareta verda de vidre, que té juntes com a dir, encara és un regal comprat a la botiga nova. Can Reus era la més grossa. Compraven ous i gallines i tenien l'estall. Cafès també n'hi havia 3. Can Company, Can Aperica i Can Puigset. I de fusters també n'hi havia 3. Mestre Antoni Company, Mestre Antoni Niell i Mestre Domingo de Sarracó. I casualitat, i 3 ferrers. Mestre Bernat Ferrer, Mestre Bernadí i el Ferrer Nou, Mestre Jaume de Perpunyent. Molts d'anys, jo me recordo encara, que Mestre Jaume venia a la rota a ferrar la mula. Tot i que no tenien ni fotògraf, ni joer, ni peixater, per exemple, que gaudien dels serveis. De forma periòdica em visitaven venedors de tot tipus, que ens oferien tot el que necessitaven. Com encara ara, amb el sonar del con, sabia que havia arribat el peixater. El joer, Mestre Jaume Segura, venia de la Pobla per Sant Domingo. Els nostres pares compraven el necessari per les ocasions especials. Del fotògraf Mascaró Maria de la Salut, quasi totes les famílies en tenen algun record. 90 anys han passat molt aviat, però donen per molt. Al llarg d'aquest temps, la manera de viure ha canviat d'una forma espectacular. De petites, cantàvem una cançó que deia: el que viva en el año 2000 verá con asombro los tiempos cambiados. No em pensàvem mai arribaria mai a l'any 2000. I ja ho veig, fa 16 anys que l'han deixat darrere. Deia una famosa glosa: fins al Lleida hi som estat, ara Llorito no hi sé. Està damunt un coster, un lloc molt retirat. I és així. Aquest poble nostre, que se troba situat al vell mig de Mallorca, avui ben comunicat amb tota la resta de l'illa, un temps era un lloc ben retirat. Havien de venir ben a posta. Ningú hi passava per casualitat o sense intenció. Per 4 anys me va venir un nou nascut quan encara era llogaret de cine. Però per anar a Palma, per exemple, teníem una bona comunicació. En Coll de Sencelles va posar un correu que partia de Llorito, s'aturava a Pina, Sencelles, Vinyali i Palma. Anava i venia cada dia. A la mà no hi anàvem mai, i per la major part anar a Montuïri, Costitx, Sineu o Sencelles ja era una festa. He conegut el poble sense cap de les modernitats a les que avui estan tan acostumats. Vaig néixer sense electricitat, ni telèfon, ni aigua corrent, i tampoc sense cap carrer asfaltat. De ben petita van posar electricitat a Can Joan Ferrer, allà on després va ser esport. Després arribaria l'electricitat de la Montrafeu Roberto, que al mateix temps posaren la farinera. Aquella electricitat era magra, només en teníem 3 hores al vespre. El dia fanet s'apagava a les 11. Si eres a casa externa i donaven l'avís del tall, era qüestió de fer via si no volies arribar a les fosques. L'electricitat era magra, però com que tenien tan poques coses que enxufar, ben poc bastava. Perquè el més jove vos passava una idea. Fins ben tard van planxar en planxes de caliu. El telèfon de la rectoria va fer servei de telèfon públic molt d'anys. Jo ja era fadrina quan van instal·lar la central telefònica a Casa Pradina, al carrer Major.
vaig fer de telefonista molt d'anys. La central de Sineu ens donava la connexió entre Llorito i la resta del món. A la centraleta teníem un panell amb els números dels diferents abonats i les connectàvem amb qui volíem parlar. Si venien a telefonar a la central, parlaven dins una cabina de fusta. El número d'abonats era ben escàs. Solia coincidir amb els que tenien negocis. Jo ja era casada quan van asfaltar els carrers i quan va arribar l'aigua corrent i clavegueram, que fa 2 dies. Ja era grandeta i mon pare, que ara me'l recordareu, feia feina al tramvies de Palma. Al meu rife de la feina va treure una ràdio que un aficionat havia fet a casa seva i la va dur a nostra. Molts de veïnats venien a casa nostra a escoltar-la. Miren tot meu fred, quina sort ha duita. En tant poc mos conformava que pareixia que havia tret la loteria. Però el poble s'entretenia ben bé sense ràdio i és que Llorito no mos van faltar mai festes. Teníem una bona banda de música i un calendari ben complet de celebracions. Un mes abans de Sant Domingo, la música assetjava i la gent de la plaça i del carrer Major sortíem a la fresca per escoltar-la, perquè estaven a Can Company. En va passar Sant Domingo, quan jo era petit era dia 4, tot el mes d'agost i fins a Sant Miquel, dia 29 de setembre, cada diumenge la banda tocava damunt el cadafal, que estava davant de la rectoria. Cada diumenge la gent es passejava d'un lloc a l'altre del poble, a la mateixa llumenària de les festes que l'havien deixada instal·lada. Per Sant Miquel, en acabar ja l'estiu, se feia una petita rebel·la de l'Arcana Perica. El l'endemà es llevava el cadafal de fusta i fins l'any vinent. Ens passaven molt bons estius, 2 mesos de música i festa. Però no només hi havia festa per Sant Domingo, Pasqua o Nadal. La línia de separació entre la feina i l'entreteniment era molt poc clara. Anar a cercar caragols o collir pares ja és una festa, i així es disfrutava. Quan havia fet una mica de pluja, preparàvem un llum de petroli i partíem escapat pel camí a cercar caragoles i bolers. A vegades tornàvem amb la cara ben mascarada pel fum. El temps de filles també era temps de festa. Fèiem aplanades de filles a una casa o altra i tot això solia acabar amb un ball. El temps de plegar ametlles, que era el mateix de les filles. Al vespres també hi havia cases que treien els sacs que havien afollat durant el dia i empedien tot el carrer, aprofitant que no passaven cotxes com ara. Les ballades acabaven abans de les 11, quan el llum s'apagava. Anem, deixa'm anar, que són prop de les 11 i el llum s'apagarà d'una s'altra. I així acabava el llarg jornal. Havien estat unes hores de feina, però tothom s'ho prenia com un entreteniment, ja que passaven revista a tothom i molts també aprofitaven per resar el rosari. Les matances també solien acabar amb un ball de jotes i boleros. Anava sopat, que el Nadal era una altra ocasió de festa. Ara me ve el record, aquell home ens va anar, que els darrers dies s'organitzava un bon ball. Els joves del poble hi anaven. Ell tocava les castanyetes i cantava, com que ara el vegi, amb els clubs cantant. Els al·lots, a l'hora de sopar, anàvem a tirar tets davant el portal de la casa, on havien fet matances. Com que un temps els plats se rompien més que ara, perquè molts eren de pedacer, quan es rompien, els guardaven per tenir-los per aquesta ocasió. Petites coses com anar a collir melons, cercar mores i oranyons ens entretenien. Jugàvem als 4 cantons, conions i tocar boleta. Record que Can Madovec de Riguera, a davant Can Roberto, la feien tornar boleta. Fermàvem un fil prim a la baula i arribava a la casa de davant. D'allà de dins estiràvem i la madona sortia i jo no veia ningú. I on se deuen haver ficat aquests al·lots i estaven just davant ella. Els Xenxis, els Cristos, els Robertos i els de Can Fred van fer algun mal fred, però supos que tothom s'entretenia com podia. Mon pare no era conrador,
Però ben a prop de que nostra hi havia un bon grapat d'eres. Enrevoltant el casc urbà, hi havia la Can Roberto, Can Rivero, Can Llofriu, Can Valent i Can Brines, i entre altres. Per Sant Domingo, la gent procurava haver acabat de batre. Però tot el mes de juliol era un goig sentir cantar a cera de vegades al migdia. Si no fos d'esquerrató que va darrere, no hi hauria cap somera que batés amb cabell. Cantaven davall un bon sol i les xillades s'acompanyaven. Aire, aire de l'amo, a la pobra bèstia. Volta que volta, cluts, amb un bater de sol que ara ens emmalaltiria. I abans no només no sentien queixes a ningú, sinó que m'acompanyaven en cançons. Que ballet quan eres jove, que hi anaves de pentinat. I ara també has tornat que no l'hosped per la cova. Li cantaven el mula a la mula. Però no vos vull llançar més. Si ho haguessin de contar tot, no acabaríem mai. Sempre han dit que el dimoni sap més per ell que per dimoni. I vos puc donar fe que els anys donen experiència. Tots els temps tenen les seves avantatges i desavantatges. I cada un de nosaltres pot decidir veure la part positiva de tot, que és la millor manera de tirar endavant. Gràcies per haver tingut tanta paciència d'escoltar-me i vos desitjo a tots bones festes i molt d'any. Era difícil que estar millor. Ho he trobat bo, jo. Encertat. Sí. I sortosament se n'ha sortit... Això m'ha fet passar pena, els nervis. Ell tenia la situació controlada. Sí, però és una cosa que també de dins, els nervis aquells que te surten i te... Aquest pregó ha estat magnífic, ha estat un pregó molt sentit i d'una persona que coneix ben a fons la història del seu poble i la cultura de la seva gent. M'ha encantat. Ha estat un pregó que ha explicat amb imatges un temps en el qual no hi havia fotografia, segons ella mateixa ha explicat. Ha estat un pregó molt simpàtic i ha estat un pregó que mirava el passat però amb un to molt sentit en el dia d'avui. Ha estat un pregó que realment s'ha fet molt curt. Troc que per aquí has fet de fer aquest pregó tan familiars i tan petit comitè i enmig del carrer, per això ha estat esplèndid. Joan, què trobes d'aquest pregó de ta mare? Una monada, estic orgullós. Què és el que t'ha agradat més? Tot, vaja, no ha hagut cap mancança de res, una monada. Contar les coses de si com vivien un temps m'agrada molt. Sí. Un dels pregons més bons que he vist i he escoltat des que se fan pregons. Aquesta dona no podia fallar mai, perquè un llibre hi va donat tot quan ha sabut en l'experiència seva. Un 10. Ha contat les històries com eren. El dia a dia, jo els he viscut des de petit, però
Un pregó fantàstic, ha explicat el que ha estat el poble els darrers anys, vull dir, i tothom crec que ha quedat ben content, això és el més important. Aquesta espontaneïtat que té la Catalina és mala de trobar i, a més, ara ho comentàvem, una cosa és contar allò que t'han contat i l'altra és contar allò que has viscut. I aquesta dona ha fet una intervenció sentida, espontània i, bueno, i és la Catalina, una madona de Llorito, una lloritana, vaja, de marca major, i jo crec que estan tots d'enhorabona. M'ha agradat la seva manera d'explicar-ho, m'ha agradat molt el seu posat, sí, m'ha agradat molt. Jo estic molt contenta perquè li ha anat molt bé, però jo m'esperava que li aniria bé. Jo ja ho sabia, perquè és molt tirada per endavant i molt decidida. Una dona molt valenta, això sabem edat que té, molt valenta. Tus records desestimada, records d'amor. Madurs records desestimada que fan arribar sa claror.